Bueno, com construir una columna amb pedra autòctona col·locada amb morter de ciment ràpid natural de mina. Aquest vídeo, o sigui que és la segona i última part. Pas a pas. Segueixo posant el morter de ciment ràpid natural de mina. Ja fa un moment l'he posat i ara ja poso la pedra perquè ja ha començat a fraguar. El que sí, també com ja he comentat amb els altres vídeos, el que s'ha de tindre molta cura és deixar que les pedres no es toquin unes a les altres, o sigui, s'ha de deixar ben bé uns 2 centímetres com a mínim. De vegades et trobes que hi ha algun puesto que no pot ser i el que sí li faig és picar-lo una miqueta, si no al moment després, perquè es mantingui tot una miqueta la norma. Si no són 2 centímetres, poden ser 1,5. Llavors, cada vegada que poso la pedra, com sabeu ara, poso el regle que tinc la guia dalt, que em don el que és la circunferència i també la tirada de la inclinació. Al ser ciment ràpid, l'avantatge és que l'aguantes una miqueta i ja, llavors ja s'aguanta sola. Però tot i amb això, és important tindre sempre alguna cosa a mà, en aquest cas que tinc aquesta regla, però de vegades tens un tros de fusta o alguna cosa, perquè si en un moment donat no se t'aguanta, et trobes que l'estàs aguantant i ja li poses el puntal. Bueno, segueixo, ja heu vist uns imatges de com està posada així la forma de la columna, i ara és això, agafar, tornar a posar i anar fent. Jo les pedres aquestes ja les he preparades abans, no totes, eh? Jo les agafo del piló i en preparo 2 o 3, o les busco, no cal que les prepari perquè és que no es poden treballar massa, i ja tenir-les a punt perquè com pasto ciment em pugui posar una o més d'una. Perquè mentre poso el ciment per una, potser ja en tinc posada el ciment en l'altra perquè al moment de fraguar jo ja ho tingui tot a punt. Va molt bé tindre la plantilla a sobre del que és la circunferència, perquè aquesta columna va de més ample a menys ample, o sigui que a dalt és un diàmetre una miqueta inferior. Llavors, el tenir la plantilla va molt bé perquè amb el mateix regle ja em va donant una miqueta la forma. No puc anar tampoc massa recta, perquè no és aquesta la qüestió, però sí que no comencin a sortir, que agafi una columna deformada. Ja tenia la pedra a punt i llavors el que es tracta és això, agafar, posar-la, mirar que se senti el més bé, perquè esclar, jo la tenia presentada abans, i l'aguanto una miqueta perquè primerament que està inclinada la columna, que no se'm tombi, però també perquè no s'enfonsi, no se quedi la junta massa petita. I també, com es pot veure, moltes vegades hi poso un trosset de pedra que en aquest cas em fa de falca. Llavors, anar tapant el que són les juntes, anar repassant-ho tot, i sempre que si s'ha de procurar és que les pedres no són tallades rectes, o sigui que per la base de base trobes que fa el que dèiem inclinació, uns bisels, o sigui que llavors si queda l'inclinació cap a fora, et trobes que al posar la pedra a sobre rellisca i pel junt no va massa bé. Llavors és millor, si per força has de posar la pedra, si pot ser posar-la amb el bisell cap a dintre, o sigui, que sigui a la part de sobre que sigui inclinada cap a dintre. Llavors a dintre, com que no queda la junta, ha de quedar la junta bé, que no es veu, es posa ciment i ho s'aplana per poder tindre un bon assentament de la següent pedra. Aquí es veu una imatge que ja està neta, la zona que havia feta, amb la junta buida i ben raspallada. Es veu més la inclinació de la columna. Bueno, doncs segueixo aquí anar posant pedra, ja hi he pastat abans.
El que no es pot posar tot, perquè llavors els vídeos s'allargarien molt, però ja també es vaig omplint per dintre amb Portland, amb morter de Portland, com ja s'ha vist amb l'altra part, amb els altres vídeos. Heu vist ara que ja he agafat el regle i el mateix agafar-lo ja poso la pedra i ja em dono la inclinació del que és la pedra. Llavors, com que és el seu diàmetre, haig d'anar no simplement mirar al mig, sinó anar mirant les altres puntes per veure, veiem, si ens queda pel giro que quedi bé. Com que les pedres normalment són rectes, és difícil trobar-nos que facin una mica de curvatura, encara que també n'hi ha, però és molt difícil. Llavors el que s'ha de fer és anar, o sigui, anar compartint una miqueta. O sigui, no posar-la bé per un cantó o l'altre, és anar posant els extrems, sempre mirar de repartir-ho una miqueta. Ja vaig posant el ciment, ja em preparo la regla i ja va comprovant bé que el mateix posar la pedra ja se m'aguantarà amb el mateix. I de vegades també va bé és tenir una altra fusta, perquè si has de fer una altra, preparar alguna altra cosa, llavors ja poses un com un puntal. Estic mirant a dalt perquè de vegades que no agafi, en vez d'apujar una a la plantilla, apujo en un altre puesto. Així anar mirant-ho bé. Sempre s'ha de procurar també anar seguint el que és l'alineació de la columna, perquè no la puc posar és entrevessada, o sigui, mirar més o menys, no tampoc hagi de ser perfecta, però sempre al màxim. Bueno, aquí es veuran unes imatges de tal com està, ja va pujant, va agafant forma, ja estem arribant a dalt, llavors quan arribi a dalt faig la prolongació, allà on s'acaba l'ànima de la columna, que és el dintell que es va fer en el seu dia, un dintell de ceràmica d'aquest de Totxana, llavors hi poso unes varilles que se posen entremig de les que ja surten de l'ànima. Aquí no es veu bé perquè si no s'allargaria molt el vídeo, però sempre espero que el morter de ciment ràpid comenci a fraguar per poder-hi posar la pedra a sobre. Si ho posés de seguida, llavors em trobaria que hauria d'estar aguantant més i que no se m'ajuntés amb el pes, se m'ajuntessin unes amb les altres. I abans que s'assequi, doncs per aprofitar el ciment, ja és millor anar rejuntant-ho bé i si convé anar-la posant ja a preparar la base per la pedra que has de posar anteriorment. S'ha pogut veure perfectament com poso la regla tocant la plantilla de sobre amb l'alineació de les pedres que tinc a baix. El ciment també s'ha de procurar de posar-lo ben repartit. Ja tenim les pedres el que acostumo és tenir-ne preparades una o dues que el mateix prestar doncs ja pugui anar posant. Ara estic comprovant i esperant una miqueta aviam si frago el ciment i com ja noto que ja comença a fraguar ja doncs vaig per posar la pedra. Aquestes dades de dalt són més fàcils en el sentit de que ja tens la inclinació. Ara també costa més és quan has d'entregar-les a sobre amb les altres. Aquí estic comprovant el que són els cantos per anar repartint una miqueta. Si un puesto, perquè és molt difícil que trobis, com he dit abans, les pedres que facin tota la circunferència. I si l'has de bellugar, també procurar que no s'ensorri. Ara estic comprovant que no em toqui la junta una amb una altra. Aquí va bé, com ho he dit abans, el ser a dalt de tot,
el nivell ja queda, ja em dono com, no fa, no és el nivell que miro, és que em fa servir com de regla. Bueno, ja està la columna pràcticament a dalt. Ara, quan estigui tancada, el que aniré per fer és de seguida per raspallar-la, treure tot el ciment de la junta, del que acabi de fer. Ahí es veu la manera, la postura d'anar posant el nivell. I també les pedres, quan se netegen, el que s'ha de fer és que el canto que sobresurt, o sigui, el que fa relleu, que quedi ben net. Després li passaré un raspall estretet amb pues de ferro. Aquí el palatí també faig servir el canto, sempre per anar traient el ciment del que és el gruix de la pedra. És important la neteja. Aquí ja he agafat el que és el raspall i de vegades el mateix raspall, si li passo per la junta, ja em queda també el ciment una miqueta així com granulat. Ara amb el ferro també acabo de netejar una miqueta el que són els cantos. També mirar donar-li forma i bueno, ja està aquí la columna feta. Aquí hi ha diverses poses o fotos. Amb la mateixa inclinació. Ja, pues, a esperar. Ja també he comentat abans que les columnes tenen inclinades per compensar l'empenta de la volta. Bueno, fi de la segona i última part.